¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Dos minuts i tres quarts de dues del migdia. Esteu escoltant RAC1. Ens podeu veure en directe des de RAC1.org en un dels punts culminants de la setmana quan amb en Jair Domínguez ens endinsem a la realitat de Foro Coches per saber què passa a Foro Coches. Ostres, quin tema avui. Què? Rotllo... Que venim de tres setmanes una mica pudentes, eh? Re d'escatologia avui. Mireu, nois, te van a ejecutar en menos de 3 segundos. ¿Qué le dirías a tu verdugo? Todo va mal. Ya ha pasado el temps. Ya ha pasado. Has de ser molt concís, Xavi. L'has de fer molt ràpida, la cançó. La pots cantar en 3 segons? Todo va mal. Clar, i el tio diu... I diu, què? Sonríe, senyor. Què? Espera, te doy más tiempo para que me la cantes. Llavors començaria a sonar el piano i quan acabés t'executa. Les teves últimes paraules a la terra. No és poca cosa, eh? L'últim seria sonríe, senyor. Que bonic. Zasca. És el llegat que deixes, eh? De fet, podries posar-ho a la teva làpida. Sonríe, senyor. No? Sí. Està molt bé. Com a epitafi. És el nou Jesús, en Xavi, potser, eh? No, que porta mala sort, això, és veritat. Ai. Van dir els Beatles i... Que s'ofent. Bé, doncs el tio dona una mica d'explicació que no veieu, que no és una cosa gratuïta que es posa per posar. Diu, un poco al hilo de las ejecuciones de ISIS, me sorprende que los ejecutados ya no es que intenten escapar o atacar al ejecutor o revolverse, sino que ni tan siquiera hablan ni dicen nada, simplemente callan y mueren de una manera totalmente pasiva y en silencio. Bien, te van a ejecutar en menos de 3 segundos. ¿Qué dirías? Hijo de puta. O sigui, ell veu les imatges d'aquesta atrocitat i el que passa pel cap és, diu, home, si tingués, jo diria alguna cosa abans de que em tallessin el ganyot. Clar, perquè queda enregistrat, a més, els graven aquestes execucions, sabem del gust per la carnassa que tenen aquesta gent, no? Bé, doncs, us heu d'imaginar, ara això que llegiré ara, que són el reguitzell de frases que he recuperat de Foro Coches, ho heu d'imaginar que ho està dient un Foro Cochero amb la granota taronja aquella al mig del desert. Ja sé que no és fàcil. Fem un esforç d'imaginació. Ja. Vale, us ho esteu imaginant? Ja. Molt bé. Sí. Doncs ara, la primera frase és... Me cago en tu boca abierta. I encara li sobra un segon i mig, eh? Encara podria fer un renec més. Sí que podria, però ella es queda ja tan amb... I el quedaria així esperant. Ja estem en l'escatologia, però és inevitable, Foro Coches, el detall, boca abierta. Abierta. Perquè està tancada... Encara que passaria alguna cosa, però és abierta, eh? Queda d'allò. Vinga, un altre xurmano, diu... Hazmelo suave, que dicen que la primera vez duele. Ostres, tu, estan arribant al llindar de l'humor negre, eh? Un altre diu... En la cabeza no, que estoy estudiando. Entrem en territori ja d'espoilers, eh? Aquí m'ha agradat molt un procotxero, diu... Què li diria al seu butxí? Li diria... Snape mata a Dumbledore! Altre... Ah, sí, no ho sabia, jo, això. Doncs mira, t'han fotut l'aire. O sigui, ho sabia, ho tinc tot tan barrejat, Harry Potter, que ja no sé... Dumbledore va morir, jo què sé, es va morir l'actor, va morir tothom. Aleshores, mort tothom. Un altre forocotxero diu... Devuélveme la vida que me l'has quitado. Bueno, encara no. Però és que és l'últim que podràs dir. I en aquest ja li quedarà, no? Clar. Sí. A més, que és una cançó que s'enganxa... El verdugo tota la vida la maledicció. Sí, sí, és una maledicció. Un altre Foro Cochero diu que si tingués 3 segons li diria... Sí! que fa que t'agafin moltes més ganes de tallar-li el coll en aquest tio, eh? Un altre... És que ja, en sèrio, que ja comenceu a entrar en territori de molts improperis, eh? Ara ja ho us preparo. És normal, és que és el butxí que t'està a punt de segar el coll. És fort, això que llegiré a partir d'ara, eh? Diu... Puto moro de mierda, ya me imaginaba que algo así pasaría cuando ganó Podemos. Estar aquí barrejant-ho tot, eh? No. Tot. Podem-li dir, no ha puesto fin, no? Ostres, això seria tan mal. I el tio diria, què ha dit? I es torna boig i diu, no, ara no ho vull matar perquè vull saber què vol dir això. Què passa amb aquest senyor, eh? Ojo que arriba el forcochero gitano amb una frase que només pot dir un espanyol, eh? Con tus putos muertos me voy. Per favor. Vinga, un altre que ja són missatges curts els que venen a partir d'ara, eh? Fixeu-vos bé. Un que diu...
Te rie? aquest és fan de l'APM, eh? Ostres, com li ha agradat. Un altre que diu... Haber estudiado. Està bé, sí. Sí, ja. Sí. Està bé perquè... Però s'ho diu a si mateix, o li diuen no, al butxí? No, al butxí. A l'altre, perquè si no es dedicaria a una altra cosa. Ah, i tant. És veritat. Estudiant, doncs mira, podria ser un altre... No? Arquitecte, sí, per exemple. Sí, també, eh? Un altre... Un altre que no sabem a què ve, però és una bona última frase. Me huele el pito a canela. És una informació transcendental que has de deixar a la Terra abans de ser executat, sí. Un altre senyor que fa referència fins i tot a la conquesta de la península Ibèrica, diu... A Astúries no llegasteis, eh, moro? Sí, ja, perdut per perdut, no? Doncs sí, vinga, ja li retreus doncs, la mala gestió en algunes àrees de la península Ibèrica a l'hora de conquerir el territori. Un altre senyor que diu... Si ja saben que m'ejecuten, per què m'invites? Però cantat! Hauria de ser! Ja saben que m'ejecuten, per què m'invites? Per què m'invites? I se'n va amb aquella alegria a l'altre barri. I l'últim m'ha agradat molt perquè és una frase que podeu recordar sempre en aquesta situació, sempre és vàlida, diu... Me podrás cortar el cuello, pero no podrás cortar tus cuernos, hijo de puta. Avui els amics de Forocoches plantejant-se què li dirien en 3 segons al butxí que estava a punt de... que estaria a punt d'executar-lo. Pues no arriba a casa en l'arena. Pues aquest senyor també ho té claríssim. Moltes gràcies, Jair. De res. Què passa? Què et passa, Forocoches? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?